Feliçment, jo sóc una dona. Una dona barcelonina, orgullosa de ser-ho i orgullosa d'uns pares i uns avis que em van deixar per tota herència munts de papers empolsats i muntanyes de llibres. Les nenes noucentistes anaven amb un palmó i el clatell pelat. Jo, com que era una nena modernista i nascuda en una cistelleria de la Rambla de Barcelona, anava amb una palma i tirabuixons. La meva vida d'estudiant es pot resumir en dues paraules. Fracàs escolar. Fins que als 14 anys vaig entrar a l'Institut Escola de la Generalitat Republicana. Va ser llavors que vaig aprendre a pensar, a endreçar els coneixements, a dir la veritat, a ser responsable de cadascun dels meus actes. El record de l'Institut Escola és un dels més lluminosos de la meva vida. Em fa molta gràcia quan es parla de la meva generació com si fóssim la gran víctima de la postguerra. Jo el que sé segur és que l'any 37 la gent que tenia la meva edat se'n va anar al front i que com que van haver d'estar tant de temps callats i estaven tan enrabiats i tan de mal humor, no vam tenir un altre reconeixement públic que aquest. Tot i així, jo crec que hauríem de saber treure de cada moment de la nostra existència la bellesa, l'experiència, la diversió, totes aquestes coses bones que dona la vida a cada edat. Jo tinc una tendència vital a veure les coses agradables. Per això sempre m'ha agradat molt fer comèdia i actuar. Fundar l'Escola d'Art Dramàtic Adrià Gual i aquells assajos que començaven a la nit i acabaven de matinada em van canviar la vida. Encara que molta gent pensés aleshores que els actors i les actrius no mereixien terra sagrada. També escriure m'ha semblat sempre una manera de fer comèdia. Les paraules serveixen per comunicar, però també per disfressar-nos. De vegades, per disfressar-nos d'una versió més bonica de nosaltres mateixos. Jo penso que tots els escriptors escrivim perquè la gent ens estimi, perquè pensi: oh, que bonic això que ha fet. I és que el que sóc més és escriptora. Quan sento explicar algun lletre ferit que això d'escriure el fa patir molt i usa la metàfora del part i dels seus dolors, em quedo meravellada. Si a mi em costés el més lleuger dolor, paraula d'honor que deixaria d'escriure. Val a dir que vaig tenir un mestre extraordinari en el pas a la meva vida de novel·lista, Salvador Espriu. Ell m'ensenyà, sobretot, a no usar mai una paraula sense necessitat, sense un deliberat propòsit. Així tothom sempre m'ha entès molt bé. El que ha passat és que molt sovint no els agradava allò que en tenien. I tanmateix, és això el que m'ha impulsat a escriure, o a descriure el món en què he viscut, perquè he estat feliç i perquè, estimant i sent estimada, la vida s'ha tornat a voltes tan especialment fràgil, tan especialment trencadissa, que he tingut pressa entendre-la ni que fos una mica. També m'ha costat entendre com és que la societat no ha concedit mai a la dona, en tant que dona, el mínim de garanties que tot ésser humà necessita per al lliure exercici de les seves facultats. La dona no aconseguirà res si no comprèn i accepta que la seva lluita no és una lluita a favor de la dona, sinó a favor d'una persona oprimida, utilitzada, injustament tractada. I precisament per això, quan arribi aquest convenciment, farà causa comuna amb totes les reivindicacions justes de la Terra, les laborals, les nacionals i les racials. El problema de la dona no és un problema femení, sinó el problema d'un grup d'individus injustament inscrits en la societat. És altament instructiu pensar que la feble dona no ha trobat mai cap obstacle per lliurar els camps ni per baixar les mines. Per ella, el feminisme hauria de consistir a fer del seu treball un dret, no una necessitat vergonyant. Per això, un bon dia vaig decidir assassinar l'Àngel de la Llar. I no va ser fàcil fer-ho. Dono la paraula a Maria Aurèlia Capmany, escriptora. Companys, el poble de Catalunya és conscient que avui camina cap a la llibertat. I nosaltres, els que hem lluitat
perquè no ens arrabassessin la nostra cultura i la nostra llengua, hem de ser presents aquí, en aquest moment. Perquè la cultura és política, i el que digui el contrari, el que digui que la cultura ha de ser apolítica o al marge de la política, no sols menteix, sinó que fa una política immobilista i reaccionària. Només hi ha una manera de defensar-se d'aquest forat negre que ens empenya el vertigen, i és no deixar mai de saber, no deixar mai de pensar, no deixar mai de voler, no deixar mai de sentir cada volum, cada to, cada matís, cada olor, d'estar sempre alerta. Penso que és per tot això que se'n van fer els ulls tan grossos.